Hombre, como llevaba gafas, de pequeño en el colegio me llamaban Harry Potter, pero muy de pequeño. Me llamaban Carxofa. No, no sé el motivo, el per què, no el sé. Me llamo Calvo, entonces me llamaban el Calvo, pero que sí, por el apellido, no por... no porque estuviera en aquel momento calvo, no. Alguna empenta que una altra, però era molt assetjament verbal, d'insults, falta de respecte, coses despectives sobre la roba que portes o el teu aspecte. Quan tu estàs fent a l'escola, al principi ploris i no ho entens i busques explicació a veure si tu has fet alguna cosa. Quan veus que no, i dius, bueno, doncs ja està. Un dia més. Em dic Silvia Lluc García, tinc 30 anys i des dels meus 11 anys als 18 vaig patir assetjament escolar. Per molt que em queixava, jo anava als professors, he anat al director de l'escola i mai sabia res. Llavors vaig decidir deixar d'anar a l'escola. Em feia la malalta, que em feia mal la panxa, que em feia mal el cap, que em trobava malament. Aquesta persona necessita tractar-se també. No només pel dany que li ha pogut provocar, sinó perquè no arribi a creure's que és poca cosa, que és vulnerable, que no se'n sortirà, que no farà mai res, que és un desastre, perquè moltes vegades aquest és l'argument, no? Jo als 18 anys vaig dir, va, marxo i s'acaba. I clar, durant una temporada estàs bé perquè ja no tens a ningú al darrere que t'està assetjant, però un cop que tu ja has de començar a treballar i ja has de fer tot, quan et trobes amb gent que no coneixes, a mi el que em va passar és que em feia l'efecte que tothom parlava malament de mi, o que a la feina tothom em mirava malament, o que... No sé, no estava còmoda i sempre em pensava que jo era l'objectiu de tothom. Clar, hi ha un moment que l'autoestima i l'autoconcepte també poden acabar molt malmesos. Llavors, una mica el treball és recuperar tot això, perquè al final ha estat víctima d'un abús, no? En aquest cas, un abús de poder. El 12 d'octubre del 2016 es publica aquest decret de prevenció i tractament de l'assetjament escolar en els centres educatius del Principat d'Andorra. Però abans doncs, ja hi va haver la voluntat de treballar doncs, contra el fenomen assetjament escolar, bullying, i ja hi havia un grup de treball format per diferents agents que representaven els tres sistemes educatius del país. No només s'ha de treballar el nou protocol des de només l'educació, salut ha d'entrar-hi, també justícia. Per què? Doncs perquè molts xavals que pateixen bullying, dissortosament després tenen que tindre assistència mèdica, fer un seguiment amb un psicòleg, amb un psiquiatre. També és veritat que a vegades quan no es pot solucionar per la via amistosa, doncs justícia ha d'intervenir. I vaig acabar d'anar a metges per problemes d'alimentació i finalment a psicòlegs i tot això, i em van dir que tot això venia del bullying que vaig patir, de callar-m'ho i no tractar-ho, que em va derivar més tard.